Let's go live to Barcelona now. Thousands of people are marching. Take a look at what's happening in Barcelona right now. La manifestation a donc commencé. Por una tanta tras de siempre, pero que no entrará ni por a cambiar la nuestra manera de viure. Com vivim aquesta ciutat? Bueno, toca la teva ciutat, la ciutat que has nascut, i això és de tota una fibra que no havien tocat a Anglaterra. Estava a casa meva, havia... Estava mirant la tele i de repente les notícies, la tele es para i comencen a sortir les notícies i llavors, no sé, em vaig sentir malament perquè veia la gent al terra plorant i gent cridant i no em va agradar. M'ha arribat amb transport privat fins a l'entrada de Barcelona i després m'ha agafat el transport públic. Que fa molta pena el que ha passat aquí i els altres països també. Ciutat tranquil·la, perquè és la nostra ciutat. Crec que havíem de ser-hi tots, i almenys tots els que podien venir. Evidentment hi ha metges que no poden venir, conductors de metro que tampoc poden venir, però els altres haurien de ser-hi tots. Roses han omplert avui un altre cop el centre de la ciutat de Barcelona i les flors han sigut avui també símbol d'amor, aquest cop entre tota la humanitat. Per mi avui aquesta rosa és per demanar la pau, la solidaritat a totes les víctimes, el famós atemptat que tan trist ens va assentar. Pues aquesta rosa la portava després a la Rambla. La paz, el amor, el cariño, queremos paz. I roses en mà se sent un sol crit. Moltes persones vestides de blau, com han demanat les 170 entitats que volien així oposar-se a la monarquia i als polítics, que creuen alimenten conflictes amb la venda d'armes. Hem vingut a blau perquè hem rebut el missatge que ens deia que era el color contra el terrorisme i per això ho hem decidit. Avui ha d'haver-hi molta gent aquí demostrant que el que volem és que hi hagi pau, que Barcelona ens pensa la por. I demostrar que és una ciutat pacífica, no? I que volem acollir també, eh? També hi havia, però, cartells a favor del monarca, presència discreta de banderes, les estelades que hi havia amb crespons negres i també banderes espanyoles. Just un quart d'hora després de l'inici de la manifestació, els participants s'han començat a moure, dirigint-se passeig de Gràcia avall. Aquí, aquí està Barcelona, que no, que no, que no tinc por. Gent de totes les edats i orígens i també famílies que aquests dies han intentat explicar l'inexplicable. Sempre i quan se'ls expliqui què és el que ha passat, què és el bé, què és el mal, què és la guerra... Al final tothom comparteix les ganes de no haver-se de manifestar un altre cop per aquest motiu i tres pics de mans que ja substitueixen les paraules.